La Federació Catalana de Futbol, en el marc de la campanya Tots som un equip, ha anunciat els guanyadors dels premis JocNet de la temporada 2021-2022. La federació ha premiat els 143 equips del futbol català territorial masculí i femení amb menys targetes i sancions amb un total que supera els 85.000 euros. Els primers classificats de cada grup han estat premiats amb 800 euros. Ha estat el cas del filial del Centre d'Esport Sabadell, que enguany ha assolit l'ascens a primera catalana i també s'ha endut el premi JocNet del grup 4 amb 52 punts, el cinquè millor de la categoria, per davant del Cerdanyola. També ha estat reconegut per la seva netedat el Cercle Sabadellès, que l'ha guanyat el grup 14 de tercera catalana. A la comarca també han rebut el premi el Sant Cugat B i l'Olímpic Can Fatxó. En categories femenines, el grup 6è de la segona divisió, el Montcada, s'ha endut el premi JocNet. El partit comença...